25 anys de trobades i encara estem en... Però veig que no s'ha conquistat tot el que teníem com a il·lusió a les primeres trobades. Van començar amb molta il·lusió, però jo crec que la il·lusió ha anat ralentissant-se. Perquè quan es va començar la gent estava més implicada. Això no vol dir que ara no hi hagi gent implicada. Tampoc hem canviat massa. Jo penso que seguim lluitant pel mateix, seguim defensant l'escola pública capa i espasa, seguim defensant la nostra llengua. Hem passat 25 anys, però s'ha fet molt, però n'hi ha que continuar fent. El que sí que ens fa falta a la societat és mobilitzar-nos ràpidament perquè no sigui cas que arribi el moment en què no calga ni la trobada ni tinguem gent per a omplir-la. Em veig, d'ací poquet em veig la trobada d'escoles, com seria? Escoles angleses, no sé com es diria això, de British. Ui! Ara, en els moments que estan correguent, en aquests moments, n'hi ha molt desencant, en general. No sé si enguany es notarà o no es notarà en la trobada, però a nivell de professorat n'hi ha desencant. La impressió de que n'hi ha gent que està cansada, sí, perquè n'hi ha gent de la meva generació que estem ahí des de primera hora i tots els anys tindre un foco de treball a part del teu treball, de les teves aficions, de la teva família. Quan es força a la gent a fer un excés superior al que pot en el treball, es perd. Aleshores no estàs tu soles, tu com a mestre, soles ahí implicats o involucrat, no. Hi ha famílies, hi ha pares, hi ha mares, hi ha... Per almenys dona també un poc de moral i estem ahí tots, any rere any. És difícil, no n'hi ha ajuda institucional. Per exemple, de això ho haurem fet la dreta, la que era d'haver soltat la mort era l'acadèmia de lo Rapenat o la mare que va... Ho haurà soltat i ahir haurà el president i un jornal de que té... Així com que sempre hem reivindicat, el jornal és el que te paguen com a mestre. Però el creure en quina escola volem, en quina escola hem de fer i en quin país tenim que fer, jo crec que això continua igual que fa 25 anys. Ara mateix no. Ara són imprescindibles. Encara són imprescindibles. La nostra societat no seria una societat sense la seva llengua i sense una educació de qualitat entorn a aquesta llengua. I per tant, les trobades són el motor que fan possible això. Impossible. Això no seria una societat, seria simplement una finca o una cosa així. Culturalment, des del punt de vista de la nostra cultura, la nostra llengua, seria molt més pobra. No, sempre n'hi haurà trobades, perquè sempre n'hi haurà gent implicada. La trobada és la trobada, enguany la trobada on és? Ja n'hi ha com un carro que ja va rodant. L'únic acte o l'únic esdeveniment al llarg de l'any que unís a tots els pobles de la nostra comarca. I després la gent sempre se recorda de les trobades. La gent que encara quan comentes a alguna persona major, diu, allò va ser de locura, però bé. Fins fa 10 anys no sabia que existien les trobades. Ara que ho visc, el dia que jo me'n vaig a Sant Vicent a treballar, que no sé quan serà, m'agradaria que s'assemblaran un poquet més a les trobades d'ací de l'Alcoià.